Miri, no vull pagar. Vale, dígale a su compañera que no me grabe. No, vostè no sortirà, tranquil·la. No, es que no quiero que me graben. Sí, sí, vostè no surt, Haga vostè el no favor de surt. apagarlo. Estem gravant dintre el cotxe, vostè no està sortint en el vídeo. Vostè no surt. Estem aquí esperant a veure què diu la companya. Sembla que no vol que la gravem. ¿Me puedes dar su identidad? No. Como me grabe lo voy a Que denunciar, no l'estem gravant, no l'estem gravant. No la gravis amb ella. No. Ara apunta la matrícula. Està apuntant la matrícula. Diu que ens denunciarà si la gravem. ¿Qué es esto? ¿Usted? Ibiza. Llevo de pasar. Em pot posar el semàfor en verd? Ara si ens posa el semàfor en verd. Ens piten a darrere, però clar, el semàfor no està en verd. I esperarem. Vol que cometem una infracció i hem demanat que posi el semàfor en verd. I clar, fins que no posi el semàfor en verd no passarem. Sembla que està passant les dades. Ens posa el semàfor en verd, ens haurem d'esperar. De moment hi ha 3 cotxes a darrere, fent cua. No, nosaltres... Pressa no en tenim. Sembla que no vol posar el semàfor en verd. Perquè aquesta autopista està amortitzada ja i no hi ha alternativa. Mira, verd. Perfecte. Doncs primer no vull pagar fet. Doncs no volem pagar i això ho hem de deixar clar als espanyols.